a totes i a tots. Per aquells que no em conegueu, el meu nom és Cristina i tinc un petit obrador de marmelades artesanals aquí a Tiana. Aquests dies de confinament us convido a fer una marmelada. És una activitat molt divertida a la que poden participar tant els grans com els petits de la casa. Per fer-la necessitem tres ingredients bàsics. El primer seria la poma. La poma li aportarà la pectina, que és un gelificant que ens ajudarà que quedi lligada. El segon ingredient seria el sucre, que li aportarà dolçor. I el tercer ingredient seria la llimona. La llimona és un àcid que, a més d'equilibrar la dolçor, ens ajudarà a que la nostra marmelada es conservi. Avui us proposo de fer marmelada de maduixes del bosc. Bé, doncs comencem. El primer que farem és el suc de llimona. A continuació, ratlleu la poma. Renteu-la molt bé, perquè l'heu de ratllar amb pell i tot. I en tercer lloc, calculeu el sucre. La proporció seria 1 quilo de fruita, mig quilo de sucre, una poma ratllada i el suc de llimona. Un cop tingueu tots els ingredients, ho poseu junt amb una safata o amb algun bol i ho deixeu reposar una estoneta. Al cap d'una estona de reposar, mireu com ha canviat la nostra fruita. La maduixa ha anat deixant tota l'aigua. Un cop la tingueu així, ja la podeu posar a la cassola. Courem la fruita a la cassola aproximadament entre uns 15 i 20 minuts. Ho farem a foc molt fluixet i tapada. Al cap d'una estona de tenir la fruita a la cassola, veureu com va canviant de color i es va tornant més fosca. Ara el que toca és destapar la cassola, pujar el foc i deixar que la nostra marmelada vagi acabant d'evaporar tota l'aigua que té. Al cap d'una estona veureu com la nostra marmelada ja comença a confitar. Això es veu perquè es torna molt més lluenta, més espessa, i si passeu la pala d'un costat a l'altre de la cassola, la marmelada es separa i no es torna a juntar de seguida. Això ens indica que ja ha perdut l'aigua i que ja està quasi al punt. Però com saber si la nostra marmelada ja està a punt? Fàcil! Farem la prova del plat. La prova del plat consisteix a agafar una mica de la nostra marmelada i posar-la a sobre d'un plat. Un cop hagueu posat la miqueta de marmelada en el plat, heu d'esperar que refredi. I compteu fins a 3 i li doneu la volta. A la 1, a les 2, a les 3. Si la vostra marmelada no cau, ja la teniu al punt. I per fi ha arribat el moment de ficar-la en els pots. Podeu fer servir una gerra, un cullerot, el que vosaltres us vagi bé. El que heu de fer és agafar la marmelada, ficar-la en els pots, gairebé fins que arribi a dalt de tot. Agafeu la tapa, tapeu el pot i li doneu la volta. I així l'heu de deixar fins que refredi. Bé, doncs ja teniu a punt la vostra marmelada. Ara el que us falta és fer una petita etiqueta on posi la data que l'heu elaborat, els ingredients i, sobretot, el sabor. Espero us hagi agradat molt. Si teniu qualsevol dubte, us podeu adreçar a marmelaria@gmail.com i estaré encantada de resoldre totes les vostres preguntes. Però, sobretot, recordeu, jo em quedo a casa.